En aquestes dates, Reus s'engalana per donar caliu a les festes nadalenques i durant les setmanes prèvies. I com cada any, no hi poden faltar els mercadets de Nadal i d'artesania. El mercadet de Nadal, situat a la plaça del Mercadal, està ballat i té una capacitat màxima per a 150 persones, per tal d'evitar aglomeracions. Productes típics com les figuretes del pessebre, tions, plantes de Nadal o neules i torrons són les estrelles de les paradetes. Hem vingut per mirar l'ambient que hi havia avui dissabte, a veure si hi havia molta gent, si ja l'havien obert, que jo no sabia si ja estaria obert el mercat de Nadal. I sí, tenim intenció de comprar, perquè avui hem muntat el pessebre i cada any comprem una figureta per afegir al pessebre. Jo volia el pixaner, però llavors he triat l'or perquè no tenim gaires plantes al pessebre i tenen tomàquets i moltes coses, i per això m'ha agradat molt. Doncs ja hem fet el regal per la mare, i sí, doncs a donar un tomet i una mica a veure l'esperit nadalenc d'aquest any, que tot i el tema, no?, el tema estrella, doncs intentarem doncs que gaudir-lo com cada any. Com cada any venim jo i la dona i per veure tot això de la plaça, que la veritat que és una coseta molt agradable, i més aquest any, pel que estem passant, tot això del confinament i tot, doncs una alegria molt gran, que s'està veient molta gent. Les parades d'artesania s'ubiquen a la plaça del Pallol i s'hi poden trobar complements com joies, roba, objectes de decoració o productes de cosmètica. També els fullets de Nadal, que aquests dies es passegen pel centre de Reus, ajuden a animar les festes. El mercadet de Nadal es podrà gaudir fins al dia 20 de desembre, mentre que el d'artesania tancarà el proper 5 de gener.